El segon festival solidari organitzat pels Moteros del Vallès ha destinat tots els seus beneficis a Onco Cardedeu, una entitat privada que dona suport, acompanyament i assessorament als malalts d'oncologia i altres malalties cròniques. Els Moteros del Vallès celebren cada any una festa com aquesta, col·laborant cada vegada amb una entitat diferent. Nosaltres primer pensem en qui la fem o per què la fem i després la fem. O sigui, la intenció és cada any al setembre fer una solidària i aquest any doncs, hem cregut convenient fer-ho per Onco Cardedeu. Que ens van vindre a buscar perquè volíem fer una festa solidària i ens van demanar que estiguéssim presents perquè tots els donatius que donguin són per la nostra entitat, que és Onco Cardedeu, per poder donar suport a la gent malalta de càncer en totes les teràpies a nivell psicològic, fisioterapèutic, nutricionista, totes les teràpies que necessitin que no estan avalades des de l'hospital, doncs que l'entitat dona aquest suport amb aquests malalts. És la primera vegada que col·laborem amb aquest grup. De moment havíem fet alguna altra festa, però una mica més per lliure, no havíem fet tampoc cap cosa així amb una altra entitat i aquesta és la primera que hem fet. I de moment la veritat és que la sensació és bona, perquè si més no la gent ens està mirant, ens està veient i bueno, participen. També, per recordar està bé i si no, més no també per donar-nos a conèixer que la gent sàpiga que en el poble existeix una entitat de caire oncològic en què ajudem al malalt, a les famílies i que donem el suport bueno, que a vegades es necessiten amb aquestes malalties. Venen diferents grups i diferents associacions. N'hi ha bueno, de Barcelona, de Tarragona, tenen que vindre uns de Galícia. El que fem és la canalla que vulgui donar una volta amb moto, doncs pujar-ho amb un tríquet, perquè és més segur, porta cinturons, porta cadires, se li dona una volta perquè coneguin el tema. Hi ha un castell inflable gratuït per tota la canalla que vulgui pujar. Hi ha tres grups de música pel que vulgui sentir música, tot gratuït. La primera intenció és que facin donatius a les guardioles.